Tic-tac, això és un rellotge. Tic-tac, és que ja estem a una setmana, eh? Estem a una setmana per a que comence la lliga, la nostra lliga de primera regional. Bueno, en el cas del Faura seran dues setmanes, perquè la primera descansa, no? Però el que és la lliga comença el pròxim dissabte. L'Almenara, no, l'Almenara ja ha jugat dos jornades. I en esta segona jornada, bueno, Juan mos ho contarà, En casa, en la Corona, 0-3. L'entrenador, un poc resignat, m'ha paregut escoltar-lo a mi. Però el quart va guanyar en Artana. 1-2, no, Juan? 1-2, sí. 1-2. I el Faura va guanyar 2-0. 2-0. Tinc que dir que va fer una primera part molt bona. Molt bona. I per a que mos conte això, però jo tenia il·lusió de que vinguera... Un altre resultat, eh? Quina? Els juvenils. Falten els juvenils que guanyaven 5-1. I un altre. Les xicones de Faura varen perdre 0-1 i les xicones de quart... Varen guanyar 2-0 al Silla. 2-0 al Silla. El Silla, que és de primera regional. Però que vingui un equipet... Bueno, estan calfant motors. Parejo en elles. Estan calfant motors. Com estava dient, tenia il·lusió de que vinguera Manolo Sales, que és l'entrenador del Faura, i avui ha pogut ser, i avui està entre nosaltres. Bona vesprà, Manolo. Bona vesprà. Molt content d'haver vist que estàs així entre nosaltres, eh? Sí, la veritat que hem tardat unes setmanetes en acudir, però bueno, al final podem estar així i bueno, xerrar una miqueta. Molt bé, sí, així. Així venim a xerrar, no podem fer altra cosa. Encara que portàvem quatre balons, no podríem xutar molt lluny. Bueno, ja ho he dit, primera part ahir, molt bona. Molt bona, la veritat que en quant a sensació, la primera part va ser de domini, que l'equip portava el control no només del baló, sinó també de la situació en molts moments. El rival estava pràcticament una miqueta desorientat, no? De la molta mobilitat que tenien els meus jugadors. La veritat que molt bones sensacions i al final anem agarrant poc a poc aquest ritme, aquestes bones sensacions, aquests bons minuts, i sí, és cert que l'equip va mostrar una cara que és l'aproximada a la que volem. Això estaria bé, si poguérem mantindre aquesta primera part. Però crec que Manolo, com és el convidat especial, la guardarem pa quasi al final. Tenia que estar també entre nosaltres Marc, però bueno, el jefe d'estació no sé què ha fet en la vareta i ja que el tren ve més tard i possiblement no aplegui a temps. Aleshores, pues, tenim que improvisar una miqueta prou el que ella mos tenia que dir. Jo vaig estar en el partit de les xicones de Faura. Jo havia vist que havien dominat prou el partit, varen tindre moltes ocasions de gol, però no varen pillar porteria. Pràcticament tots els xuts que havien pogut donar molt de perill varen anar fora, no? I això és possible que ja n'hi ha un dir que diuen que si molt falles al final la cagues, no? I faltant 8 o 9 minuts, pues les xicones de Pedralba en un contraatac varen marcar el seu golet i varen guanyar 0-1 així en el municipal de Faura. Bé, pues, un partit de pretemporada, és el segon partit que jugaven encara, estan ahí l'entrenador, bueno, l'entrenador, ja no sé si n'hi ha un entrenador o tres o jo que sé, i cada vegada donàveu les instruccions, estan ahí pues, tratant de quadrar les posicions i els jugadors, i poc a poc, com encara falten almenys dues o tres setmanetes, crec que encara es queden prou dies, no? Quan? Tu que seguixes... Hasta el dia 5 del mes que ve. Hasta el dia 5 d'octubre comencen, encara tindran temps
d'anar ajustant la plantilla, no? Després també vaig jugar el femení de quart, eh? Sí. Com havia estat el partit del femení de quart? Bueno, jo havia arribat a... Com s'estava fent el partit de l'Almenara contra l'Huracán, segon, i clar, s'acaba el partit i ja li havia dit a Javi Campos, dic, Javi, com tu eres ja prou majoret, ja t'apanyaràs. Diu, a veure si algú vol dir-me alguna cosa. Yeah. Clar, i se veu que sí que ha hagut alguna cosa. Bueno. I vaig vindre a la segon part. Ahir vaig estar en companyia de la meva nebodeta Elia i de alguna jugadora del Canet, que estava ahí també, i això, que el lío del Canet és minso també. No te cregues que la federació, jo no sé si és que vol destruir el futbol o no sé què és el que vol fer aquesta federació, perquè és increïble. És increïble. Però se l'han enviat a jugar a un grup. Sí, però han renunciat. A un grup d'Alacant, al Canet. A les xicones del Canet. Han renunciat, eh? Han renunciat al sí, final. Sí, sí, sí. Ara el problema, no ho sé, perquè si el calendari de segon regional, si diguem de segon regional, ells les pujaren a primera, si resulta que el calendari està fet i ara resulta que pugen a un segon regional, a primera regional, en el puesto del Canet, només falta que ixe segon siga del grup aquell també. Entonces el Canet aniria a jugar segon regional allà també. Jo no, la veritat és que no, ja es passa en el primer equip fa 2 anys. Els tiraren al grup de més pagací, no al de Alacant, però anàvem per Cacandia i tot això. Bueno, pues, i pareix mentira que no o el Canet no havia preguntat a quin grup mos aneu a ficar o què, perquè si ja els havia passat això en l'equip dels xics fa 2 anys i abaixaren de categoria. Bueno, les xicones del quart, com havia estat el partit? Bueno, les xicones del quart no hi ha que fer massa cas de tot el que està això, van progressant adequadament, són xiquetes molt joveniues, molt joveniues, és el primer any i n'hi ha moltes jugadores, ho ha dit un milió de vegades, així ja, que la majoria no havien tocat un baló en la seva vida, però a poc pues, van fent això, el que estem parlant, el que costa de fer un equip de nou i més com si diguérem de cantera perquè són crios, pues, però se portaren bé, sí. Sí, marcaren en la primera part de penalti i en la segona part hi ha una xiqueta molt bona, joveniua però molt bona, i va fer un gol molt bonic en la segona part. Ja faltava poc per acabar el partit. Bueno, ja ho hem comentat moltes vegades, no? És un equip de pràcticament de nova creació, són cries molt jovenetes, hi ha algunes que han començat a pegar-li patades al baló ara. Bueno, ja que tindrem molta paciència en elles. Al final el futbol femení sí és cert que és diferència del masculí en quant al tema de les edats, perquè crec que a partir de 12 anys el futbol amateur crec que és a partir de 15 hasta un. Era a partir de 12. A partir de 12 ara, bueno. Ara no ho sé si han canviat això, perquè ara ja, jo sé que n'hi ha equipos ja de sub-12 i tot això. Jo diria, ho tenia entès, que era a partir de 15 anys que ara amunt, doncs este topet és pues, això, que xiquetes, jo diria perquè, xiquetes contra dones que puguen tindre. Perquè fa 2 anys en l'equip de quart hi havia una xiqueta que tenia 12 anys i jugava contra xiques de 30 anys. És possible de 30 anys. Quadrar el número de jugadores i això. Pues, però ara me pareix que hi ha més futbol base femení. Bé, pues, per la pròxima... A la setmana que ve, el dissabte que ve, juguen en casa contra el Saguntino. Contra el Saguntino. Sí, bueno, dissabte. El Faura femení no ho sé perquè mare ho tindria en la seva llibreta i no ho sabem. Però bueno, segur que tindran un partidet perquè necessiten quilòmetres, necessiten rodatge i perquè n'hi ha 4 o 5 jugadores noves i això se té que acoplar, no? I bueno, també vaig jugar els juvenils. Els juvenils de Faura sí que estan en lliga. Van al començar de categoria. Un empat a Castelló, perquè
sempre és difícil Castelló, eh? Sempre és complicat, bueno, és una plaça difícil de torejar. I bueno, un empat allí, primer partit, una categoria nova per a l'equip de Faura, era, havia sigut important aquest resultat. Està molt bé, està molt bé, perquè a més la categoria preferent juvenil que jo he tingut la sort d'estar ahí un parell d'anys, no n'hi ha cap rival realment fàcil, és una categoria complicada i al final són molts jugadors, molts equips formats per intentar pujar a Lliga Nacional. Entonces, és molt competitiva i és un empat, sent un recent ascendit, molt, molt meritori. Exacte, molt valuós. I bueno, esta jornada, l'última, vingué la Pobla de Farnals i es de Fabra li ficaren 5 gols a la Pobla de Farnals, 5-1. Crec que quedaré, no? 5-1, crec que sí. 5-1. Sí, 5-1, sí. És que Marc també tenia la crònica del partit este, però bueno, en definitiva, això vol dir que l'equip de Faura, perquè tots sabem que molts jugadors dels juvenils han passat a lo que és l'equip amateur i han pujat alguns de l'equip inferior al juvenil, i això se té que reacoplar també, i també hi ha que veure si els xicos que han pujat pues, poden substituir la qualitat, perquè Manolo, els que t'han pujat a tu són bons, jo, Són jugadors de qualitat. Són de qualitat, final, No és el mateix en aquestes edats tindre 18 anys que acabar de pujar de cadete, tindre 16, no és experiència. De totes formes, el juvenil té jugadors interessants de cara al futur. Crec que ahir el Faura té que estar molt pendent de jugadors com Lato, com Claudio, que són jugadors que a tindre en compte de cara al futur. Jo, Claudio, jo estic convençut que son pare li fica Claudio, però de Claudio Piojo, el López, i està demostrant-ho, està demostrant-ho, perquè pareix que pica moltes vegades, Sí, és un jugador intel·ligent tàcticament, jo l'he vist treballar, i no sol és que té bona definició, sinó que entén el xoc, que sap on estar, com col·locar-se, és molt intuitiu, és un jugador que, ja te dic, de cara al futur, amateur, és per tindre'l en compte. És de lo que se diu un jugador listo? Un jugador molt pícaro, molt listo, sí. Un jugador d'àrea, un jugador que sap on ficar-se i al final, a part és que tindre la qualitat com per tirar-les dins i ell les té. I Lato també, perquè Lato igual té que el fiques de lateral, que d'extrem, que... Sí, és un perfil diferent, un jugador que necessita recorregut. Nosaltres el vam fer debutar en Betxí, desconec si ja havia debutat en el primer equip o a tres anys, però bueno, va estar allí fent un bon treball en punta, jugant amb nosaltres davant, un jugador treballador, en qualitat, ràpid, amb bona conducció, i això li permetís jugar d'alt o en banda. Bon veí, Juan? De Benavides. Veí de Juan, el veí de Juan. Veí, esteu contents, El Lato, Jo, sempre que un jugador, i més per proximitat i això, triomfar, o per lo menos va a camí de triomfar, pues sempre m'alegre. Dos partits i els juvenils de Faura 4 puntets. Van els quarts. Molt important de començar així. Hi ha altres equips que porten els 6 punts. És important, hi ha que veure com continuen. Estic convençut, conec els entrenadors, perquè tinc la sort també d'entrenar-los en el primer equip, i la veritat que estan molt contents en el treball que estan fent els xavals. És important començar en aquestes sensacions, i bueno, al final la lliga és llarga, n'hi ha que mantindre el ritme, no serà fàcil, però bueno, estic convençut que n'hi ha una plantilla com per competir. Juan, bona vesprà. Bona vesprà, Juan. Per si acas. Estem gravant en vídeo perquè Juan mos ha dit que gravem en vídeo, Que anàvem a fer-ho en àudio, sols àudio. Però Juan diu que vol eixir, que vol lluir el tipet. Juan? Vull lluir l'escut del quart. Vol lluir l'escut del quart. Ahí està. Mos ha ficat una altra excusa, però no, l'excusa real és l'escut del quart. Jo sóc la veu de l'oient, o sigui que el que a mi me diuen, jo ho dic. Tu, com no eixes mai d'ací, pues no t'enteres de la meitat de les coses, però a mi me les diuen. I no te cregues que estic dient-ho de cachondeo ni de broma, però a mi me les diuen. Tu dis-ho com vulguis. Jo, pues ho passe,
I ho dic. Bueno, Juan, Artana... Espera't una miqueta, que primer volia fer un incís. Fer-lo. Donar-li les condolències de la tertúlia al córner al directiu del quart, Ramon Barberà, que avui, justament, avui han enterrat a son pare. Exactament. Descansa en pau i la vida segueix. Ramon, bueno, les condolències. És difícil, situacions d'estes són difícils. Estes sí que són difícils. Els partits de futbol no són tan difícils. Les tertúlies tampoc. Però aquesta situació que tu estàs passant ara sí que són situacions difícils. Les condolències de la tertúlia. Juan. Pues el quart va guanyar 1-2 en Artana. L'any passat va ser el resultat al revés. Guanyaren els d'Artana 2-1 en amistós també. Superior, molt superior el quart a l'Artana. I sin embargo, aquells, pues, n'hi hagué un fallo defensiu i això, i marcarem primers de l'Artana. Després, antes del descans, el de sempre, Enrique, marcà el gol de l'empat. Arribaren al descans 1-1. En la segon part, Boira, el central, va rematar de cap i va fer el 1-2. Després marcaren un gol, un penalti a favor del quart, el xuta, este, li rechaça el porter, torna a xutar, torna a rechaçar-li el porter, i un altre jugador del quart que n'hi ha per allí, que és Mateo, va fer el gol i va l'àrbitre anul·la per fora del joc, quan venia de dos rebots del porter. O sigui que... Bueno. Però en total, molt bona impressió. Jo espero, no, és segur ja, que Sorín hauria tret les seues conclusions i que les conclusions han sigut bones. Sempre n'hi ha alguna cosa que hi ha que corregir encara, perquè i encara falta una setmana, i en pràcticament el quart té configurat la plantilla, uns 10 i tot 19 jugadors, però és possible, dic, és possible que durant esta setmana n'hi hagi algunes sorpreses importants en qüestió de plantilla, eh? De fitxatges, no? Sí. Sí. Juan no vol dir el nom ni res, però jo crec que és possible, eh? Que no. El meu amic Pepe no. s'incorpora al quart, no, Juan? No sé quins jugadors són. Bueno, jo ho dic. Tu digues el que vulguis. Tu digueres la setmana passada que havies parlat amb Pepe i que t'havia dit que no. Però avui m'atrevisc a dir que possiblement el quart fitxa Pepe. Pues no sé d'on t'ha vingut la notícia, tu, Isa. Té contactes. Rei Mago sempre... No. Jo tinc una línia directa... No te cregues que ne té massa de contactes. Max, se diu? Max, Juan? Bueno, una, Juan, com pot ser... El felicite a Boira que marca el gol de cap, eh? Allà. Però que el defensa se coneix que... O ell havia sigut molt hàbil... Que havia sabut desmarcar-se. O el defensa... Que tot no està en que el defensa falle. Tot està en que l'atacant, en este cas, encara que siga central, que sàpia desmarcar-se i reure el baló i rematar-lo. No és perquè és un central que hi ha 2 metres. Boira, coneixes tu, Boira? D'haver jugat contra ell, sí. Saps que no és... No és molt alt, no? I l'altre és, creus tu que havia tret Sorín a l'equip base per començar la lliga? Encara havia fet algunes proves, saps? Sí? Encara, perquè estava dubtant en un parell de jugadors i això,
Entonces, es dir, anem a donar-los l'última oportunitat ja, perquè ara ja, esta setmana ja té que estar, jo, esta setmana ja parlaré jo en el meu company de quart, Orlando, i m'ha dit que ja entre avui i el dimecres segurament ja estarà tot planificat, perquè és que ara porta tot el tema de les fitxes, i això ho porta tot Orlando, perquè Agustín està malalt. Està malalt, no està massa bé, i està malalt. I entonces s'ho ha tingut que deixar, perquè no pot ser. Manolo, hasta última hora té que estar un entrenador ahí pulint el, Bueno, al final jo crec que l'error és pensar que per pulir sol està la pretemporada, per pulir tenim tota una temporada, no? Pareix que mos fiquem a meta de és que has començat ja, tens que tindre, sí, és cert que tens que tindre uns conceptes bàsics, però després tens tota una temporada de cara a desenvolupar-la. O de fer proves, clar, ara és moment de fer les proves i bueno, després ja comença el que interessa, que al final són els punts, i intentar, ja t'he dit, ser competitius, i tot això és treballar dia a dia, al final. Ja. Bueno, Juan, aleshores, què me dius? Esta, ja, esta setmana ja era el final. Si el dissabte, el diumenge de vesprà, no saben encara si serà a les 6 o a les 7 de la vesprà, ve el Betxí. El Betxí. I com veus tu el Betxí? El Betxí no sé, no tinc informes. Tindrà més el míster del Falda. Sí. Varen jugar fa dues setmanes contra ells. Varen perdre 3-1, no? 3-1, sí. Varen perdre 3-1, varen fer una bona primera part, és cert que els últims 10 minuts perdem el control. És un equipet organitzat en 4-4-2, que és prou bé a la contra, en jugadors prou verticals, prou ràpids. I prou dur, no? Sí, bueno, al final... És que el Betxí sempre ha sigut un equip dur, eh? De taulell. Al final cada un juga les seues armes. Home, claro, juga les seues armes, en primer regional, la veritat que la majoria d'equipos són equipos rocosos. A mi el Betxí no era un equip que portava la iniciativa o que la buiguera, però sí que és cert que se trobava molt còmode sense baló. I després aprofitava que tenia jugadors molt, molt verticals, molt ràpids, i ahí es van fer mal. Vols dir que té bons delanters? Té gent molt ràpida. Concepte de bon delanter, tindrien que entrar a conèixer-los més, però que sí, dos de les bandes, el delanter, són gent molt ràpida. Entonces, si li deixes espais, pues te poden fer mal. Bueno, ja ho saps, Juan. El diumenge tenim així. El diumenge, sí. Ja teniu l'informe. A veure. Més o mal que cau bé, que l'Almenara va a Almassora. Bueno, quina novetat tens més del quart? A part d'aixos possibles fitxatges que no vols dir. Que no puc dir-los. Ah, però saber-los sí que saps. Eh? Perquè acabes de dir que no pots dir-los. No puc dir-los. A vegades has dit que no ho sabies. Tu sempre m'apretes. Tu ara me dones la sorpresa. Primera ha dit que no saps res, ara diu que no pot. Tu ara m'acabes de donar la sorpresa a mi, ixa, de que si Pepe sí, que si Pepe, i la setmana passada estava segur que no. Com és possible que ara puga ser? Sí, perquè... Pues jo no ho sé, si és Pepe o és Pepa o qui és. Estan apretant les roques i Pepe, però al final... I el germà també li dirà, va, que t'avorriràs en casa allà al comedor. Vine-te'n a... Bueno, va a ir a quart, però s'ha venit Feiró. Qui vindrà, Juan? A treballar. I Moseu? No ho sé. Te dic que m'acabes de donar tu a mi la sorpresa i ara, i ara me preguntes què vindrà. Bueno, pues ho deixem estar així, no? Sí. Vale. Passem a la meva... Ahir debutà un jugador nou, que això ja li s'ha fet fitxa, que li diuen Sergi Arias. Ui. És un mitjapunta o delanter centro. Ha estat en la cantera, és que de la cantera de la UDE, passà per el Castelló i després per la cantera del València. Coneixes tu? Sí, la tengo com a jugador. La Sergi en la molt última etapa en el Xilxes. L'any passat va estar en el Xilxes. Va recalar allí a mitja temporada,
La veritat que és, a part que és un jugador de grupo, que fa grupo, una grandíssima persona, en la que tinc un gran record. Futbolísticament un jugador vertical, en un bon un contra un, bon xut, i si li deixes espais te pot fer mal. Crec que se troba més còmode jugant per fora que per la part de dins, però bueno, que te pot jugar igual, un bon fitxatge que ha fet el quart. Això, els informes que tenim d'ell és això. És un bon jugador, és un bon sí. Jugador, la veritat. És, jo t'he dit, me vaig tenir una grata sorpresa, ja m'havien parlat bé d'ell, però sí és cert que en el dia a dia és treballador, un xaval que complís, que això és molt important, dins del que aportes deportivament, i que després en el camp, quan té el dia, és un jugador que te pot marcar diferències. Bueno, el llogarem el propet. Bueno, ja, ara no li cap ni el carcer, ara, del fitxar que... Els detalls que estava... No el conec jo, este xic, no el conec, o sigui que no... Però jo, quan m'havien dit aquest jugador, vas demanar informes, perquè també la seva primera temporada d'amateur jugant a l'Almenara, una temporada. Entonces, els informes que m'he donat de l'Almenara han sigut molt bona persona, molt bon jugador i complidor. Bueno... No, al final un jugador que ha jugat en canteres fortes. En canteres, sobretot la del Castelló i la del València. El València al final és un jugador que te corre, després la vida te porta diferents situacions, no? Però que és un jugador per primera regional molt sobrat i inclús a nivell preferent, si el fiques en un equip dominador del xoc. Clar, em desconec perquè no era molt de seguir partits de la Preferent o de l'Almenara, però bueno, interprete que l'Almenara, encara que va fer bona campanya la temporada passada, me consta. Ui, molt bona. L'Almenara, no, estic estupendo. Entonces, una bé, temporada no? Estupenda, home. L'any passat és quan tenia Mejina, no? Sí, ahir, per cert, ahir vaig estar parlant amb Mejina, jo. Pues, allí en el camp de la Corona. Va a mitad temporada, ¿no? Que ficha per un altre equip. Per el Llíria. I evidentment la Mena. I després el Llíria resulta que se desfà i ara està en el Soneja. Però fa un temporadón, però bueno, que en Sergi ha fet una gran incorporació. Bueno, Juan, estàs content? Jo sempre estic content. No, sempre no. Llevant, quan tu me dius que estic enfadat. A ratos. Tu ja saps que molt fàcil que Juan se cabreche. Sí. Uf. Formeu una bona parella. Sí, sí, me fa cabrejar, sí, sí, sí. Ell. Sí. Esta setmana n'han tingut una forta, saps? Sí. Bé, és que demana cada cosa, que això no pot ser, tens alguna novetat més del quart? No, del quart ja no. Dir això, que segurament, pues, no sabem si a les 6 o a les 7, però jugaran diumenge perquè les xiques juguen dissabte. Molt bé. En Benifairó. Bé, doncs pues, anem a passar pel Camp de la Corona. El Camp de la Corona... s'ha trencat la pòssima ja d'Astèrix i Obèlix, s'ha trencat perquè Juan estava allí en la Corona i l'Almenara va perdre perquè, per primera vegada en la història li han fet allí un monolito a Juan perquè sempre que anava sempre guanyava, era el talismán, però no li ha valgut sant, què ha passat? No perdien cap partit en la Corona. Què ha passat? Bueno, perdien contra la Bude, era, i aquell dia no estava jo. No, jo estava jo. Per això. Per cert, que els de la penya... es va dir, igual ve Enrique a fer-vos una entrevista. I... ah! I Cardona i tots. Cardona, però el germà. Sí. A veure si ve Enrique. Ja anirem per allí. Conta-nos el partit. Com l'havies vist, Juan? Bueno, no, per mi no havia hagut partit. No havia hagut partit perquè des del principi l'huracán Saguntino pues, se va apoderar. L'Almenara no era l'Almenara, encara que jugaren pràcticament pues, quasi tots els titulars, però a mi no m'agrada la cosa tècnica, no m'agrada el sistema, la defensa... Aixina, com sempre, ha sigut un balladar, la defensa de l'Almenara molt fluixa. I m'estranyà una cosa, perquè tots els perills que portaven, la majoria de perills i dos gols que, dels tres que va fer l'Huracán, va ser
per la banda dreta de la defensa de l'Almenara. I, sin embargo, al descans canvia, en la segona part, canvia i me lleva al lateral esquerre, que era Javi Canós. I jo, la veritat, és que no ho he entès, però després estàvem parlant Javi Campos i jo, i entonces, claro, sí que comprenc. Perdent 0-3 i anant el diumenge que ve al Masora, tenia en targeta a Javi Canós, tenia en targeta a Fran i tenia en targeta a Luis. Entonces, com el partit estava algo embarrullat i tot això, pues se veu que l'entrenador havia dit: si me quedes sin esos tres jugadors, què fas? I després, un altre defecte que havia vist jo en l'equip és que n'hi havia una distància enorme entre línies. Entonces, Pau Navarro estava més a soles que la una allí davant, no li arribava un baló. En la primera part no arribaren a porta, en la segona part sí, n'hi hagué un xut, me pareix que era del número 18, no me'n recordo com li diuen, que li va fer un parador a l'àngul el porter del Huracán, i això va ser el partit. Les coses venen com venen, i has de trencar la ratxa de que anant jo, i mira que me fa mal, eh? Però ningú m'havia recriminat res. Home. O és perquè me n'havia anat 5 o 6 minuts antes de que s'acaba el partit. No, però te donaran 3 oportunitats. 3, 3. Si a la tercera, si a la tercera torna a perdre, no te valdrà sang. Juan. Però sí que tinc que dir una cosa. Què dius? Senyores. Senyores. El passe de l'Almenara. El passe de l'Almenara. Atlètic. Al programa El Corner. Al programa El Corner. Han fet un disseny nou, eh? Sí, i ara, i ahí tu saps el que fica? A veure. Nom, Ràdio Vall de Segur. Ràdio Vall de Segur. Així, així és, així és. Així és. Com tots els anys... Almenara. L'Almenara, el passe, per Enrique i per mi. Bueno... Agrair-ho a l'Almenara. Però... Agrair-ho. Ja es portaràs una coca tomata. Bueno. Eh? Jo la tinc el passe. Ja te la donaré tu perquè la portes tu. Ah, vale. No, què? Que no n'hi haurà coca. Sí, no venenaran. En què estem portant dos pastisses fa 3 anys? Però anem a veure, anem a veure. Si allí en la directiva n'hi ha dos o tres forners. Manolo, dos o tres forners. I que t'hi ha que portar la coca avui. El president mateixa. El president del forner. Encara que estigui retirat, ja, Arturo. Bueno, Juan ja ha fet una xicoteta crònica, però també escoltaran una xicoteta crònica, unes paraules de Javi Campos, que m'ha enviat un àudio. I, bueno, ell bàsicament diu el mateix. O sigui, des del minut 27 al minut 37, en eixos 10-12 minuts, l'Huracán va ficar 3 gols. En el 26, en el 33 i en el 35. Aleshores, en 10 minuts ficat de 3 gols, doncs... Pues, Manolo, s'ha acabat el partit. Te rebenta tot el projecte, te fa pols, perquè també escoltarà unes paraules de Fernando Heredia, que és l'entrenador, que veuran com diu que tota la setmana havien entrenat basant-se en el sistema de xoc de l'Huracán. Però bueno, les coses, Manolo, sempre no eixen com estan treballades. No, perquè el rival també juga. El rival també juga. El rival també estudia, saps? Tots van a Oxford, no sé què passa. Al final així estudien tots. Tots van a Oxford. A l'Huracán l'ha vist un equip molt complet, molt compensat, i damunt, davant, té dos jugadors que van... a muerte. Uno es un morenet, que li diuen Adama, porta l'11, algo marrulleret. Per mi, en la primera part, l'àrbit no s'havia portat massa bé en l'Almenara, perquè ixe jugador havia fet davant de mi, allà arrimat a les banquetes, que és on me fiqué jo, havia fet dos entraes seguides, però seguides per darrere, me pareix que era a Fran, que eren pa targeta segura. I, sin embargo, pues, li protesta la banqueta de l'Almenara, i la targeta és pa la banqueta de l'Almenara.
Exacte, se penalitza més. Però aquest jugador que dic jo, aquest Adama, és molt bon jugador, eh? I juga per tots els puestos, s'havia recorregut tots els puestos de davant. Se penalitza més la protesta que l'entrada de Xina. Jo crec que ahir si vau estar en favorament del partit, és un gran exemple, no? Així ja mos ho contaré, perquè jo... Que l'àrbit va penalitzar més d'això, però bueno, que sí és cert que l'àrbit sempre la protesta la veu com una desconsideració, una falta de respecte, i se sol penalitzar més que les accions de joc. Bueno, pues com he dit, escoltaran a Javi Campos, que mos fa més o menys el que mos ha dit Juan, i escoltaran també a Fernando Heredia, que va treballar tota la setmana per a este partit, però que les coses no van aixir bé, se ficaven 0-3, després de la segona part, bueno, hi ha que dir que un minut o dos, abans de que s'acabava la primera part, expulsaren el porter de l'Almenara, sí, a batalla. Damunt se queden en 10, i bueno, la segona part pot ser que l'equip de l'Huracán ja o li s'havia acabat l'aire de tot l'huracà. Sí, però no li perdia la cara al partit. No, però a lo millor havia mainat el ritme, hauria mainat el ritme, i l'Almenara pues, també s'havia juntat les dues coses, i en 3-0 ja estava bé, no? Ara escoltareu a les opinions que vos he dit jo. Bona esprada, tertulia del Corner. Segon jornada de regional preferent, a la Corona mos visitava el líder, el Saguntino, i com el seu nom indica, Huracà, així no ho va fer i en la primera part va passar per damunt del nostre equip. Bona assistència de gent a la Corona per gaudir del primer partit d'enguany i començar el partit en arribar per els dos costats, atacava l'Huracà, atacava la Menara, però en cosa de 10 minuts, entre el 27 i el 37, al saque d'un córner el capità de l'Huracà va ficar el 0-1 i en dos contres consecutives per banda dreta nostra el davanter va ficar dos gols, no va perdonar i va ficar el 0-3. Si la cosa ja estava complicada en 3-0 en el descompte i el porter era per un baló i entre el defensa i el davanter toca baló en la mà fora l'àrea i el àrbit li treu la roixa directa. Així arribem al descans en 0-3. Segon part va ser ja totalment diferent. L'Huracà ja no arriesgava, l'Almenara ja se va fer a molt del baló i així van passar els minuts en alguna ocasió per a l'Almenara per haver maquillat el resultat, però al final un 0-3. I primera derrota en casa enguany, que esperem que sigui molt poques. Per al pròxim partit el dissabte en Almassora. De moment lesionats no n'hi ha cap, perdem el porter per la roixa que li tragueren. També tingueren sort perquè la primera part l'àrbit va castigar molt en grogues i tingueren sort de que no va haver ningú expulsat. Bueno, perdem un partit, on diu, se perd una batalla però no se perd una guerra. Això és molt llarg i hi ha que continuar. Bueno, cuidevos. Hasta la semana que ve, adeu. Buenas tardes, Fernando. Buenas Valoración tardes. Del partido contra el Huracán. Pues nada, sabíamos dónde estaba el peligro, dónde nos podían hacer daño. Hemos estado trabajando toda la semana para neutralizar eso y al final pues nos ha salido todo mal. Se han adelantado muy pronto y no hemos sabido rehacernos. Primera parte muy diferente a la segunda. Sí, bueno, la segunda parte, aún siendo un jugador menos, hemos tenido más el balón. Pero bueno, al final también con un 0-3, a lo mejor ellos pues tampoco apretaban tanto. Lo positivo del partido, se puede decir, no hay lesiones, no hay sancionados para la próxima semana contra la Almazora. ¿Poder trabajar bien esta semana? Bueno, sancionado el portero. Ha sido expulsado. Perdón. Un jugador menos. Y bueno, pues de momento es la baja que tendremos para la semana que viene. ¿Semana que viene a la Almazora a intentar sacar algo positivo? Sí, claro. Nosotros siempre pensar en eso, en trabajar día a día y a ver si la semana que viene pues podemos sacar los tres puntos Muy fuera bien. De casa. Muchas gracias y suerte. Venga, a ti. Ya me has escoltat a Javi Campos y a Fernando Heredia. Y bueno, anem a començar en el Faura, anem a començar en Manolo, que és el convidat especial. Tinc que dir que quan tenia temps de tot, ahir allí, havia estat parlant
ja t'he dit que en Mejima havia estat parlant amb Llorenç, el fill, el xor del Borriana, i també havia parlat en Òscar López, el nou fitxatge de l'Almenara. Exactament. L'Almenara, que ahir no havia pogut jugar per qüestions que encara no està prou. Estic burocràtic, és o te la fitxa encara. Coneixes a Òscar? No, no conec, no. Doncs pues és un xicot de Benifairó, així, de Roglet. Estava jugant la temporada passant en l'Aude. I, bueno, per qüestions, no sé si són laborals o professionals, sí, no sé. Ah, vale, sí, el que estava jugant en el primer equip. Exacte, ahir a la mitja punteta. Ahir a la mitja, sí, molt bé. Que jugava en companyia de Pepe, que dic jo que vindrà al quart. Jugava en la mitja. És així o no, eh? No ho sé. Bueno, això no ho sé, ho has dit tu, jo no ho sé res. Òscar, felicitar al quart, ahir a l'Almenara, i felicitar a Òscar, eh? Perquè Òscar també participarà en alguna tertúlia que altra. No, per cert, que parlant en ell allí, que estàvem els dos entremig de les dos banquetes, sí, i dic, tu eres Òscar López? Diu, sí, pues no te coneixia jo, i això, bueno, estiguem raonant allí els dos, i per cert, que des d'allí darrere se fica a donar los ordens als jugadors que estan jugant de l'Almenarat, diguem-los això, que n'hi havia molta distància entre línies, i així no podien arribar a ningú puesto. O sigui que ahir denota la qualitat, sobretot el cervell que té este jugador per a les tàctiques. No? Sí, és un jugador experimental. Ha jugat en el Pujol, potser, també? Sí, anaren del Pujol, anaren ell i el fill d'Arroyo, a la UDE. A la UDE, per anar els dos anys. Bé, Manolo, anem a veure. Primer que tot, felicitar-te, no? per haver vingut anava a dir al nostre equip, però dubte de que quan tenga aixina, però sí. Però per què? Sempre fiques en paraules que jo no dic. Anava a dir el nostre equip, però tu tinc por que me digues no, meu no. Tu saps la meua situació quina és. El club de Faura, estic dient del club, és com si fora una segona casa meua. Sempre ha sigut. Sí. Ha estat molt xans, jo, ahir. Sí, però no ha estat molt xans, ahir, en aquest camp. Sí, però la segona casa teua no vols vindre. Però el que no admetis jo és que me se ho assetgen en la cara, ni has que, directiu, que me saps que ho has assetjat en la cara, Això ho havies mal interpretat, tu. No, d'això res. D'això res. Bueno, però, per mi, jo no tinc res contra el Faura, ni molt menys. Vine a tenir algun partit allà al Corn. Ha dit que no aniré. A l'acabar la temporada passada havies dit que estaves a però punt ara ja ho tinc clar. Bueno, va. Manolo, com ha sigut això que vindrà a Faura? Bueno, al final vaig coincidir en Josep, en el Xilxes, com a entrenador, i va estar allí una temporada, la temporada de l'ascens, i me comentava que, bueno, que estaven buscant entrenador, me va comentar una miqueta el tema, jo Josep és Vaqueret. Sí, sí, és cert que com te comentava, no, havia vingut quan era més menut i després ja sent entrenador, així al Faure sempre m'havia agradat l'ambient que se genera en la grada, és un ambient xulo, un festiu, la veritat, i va ser molt ràpid, la veritat. Tu consideres com a festiu, no? A mi que la gent vagi al futbol, jo li faig la broma als jugadors, dic, és que en Faura pareix que no hi hagi wifi, no? Que tots venen així, perquè sí, és cert que a dia d'avui, antes vosaltres us sabreu més, els camps s'omplien tots, i ara ja pues, els xavalets, cada un pues, té les seues coses que fer, així pareix que no, que tots vulguin vindre al futbol, i bueno, qüestió que va ser, me va reunir la directiva, va ser tot molt ràpid, i pensat i fer, com se sol dir. La veritat que content, l'acollida ha sigut bona, m'estan deixant treballar, hi ha una bona plantilla i de moment pues, content. No coneixies a ningú jugador? Bueno, a Vaqueret el coneixies. Coneixia a Josué, d'haver jugat contra ell també i tal, però que conèixer a Vaqueret, que li dieu vosaltres. Sí, és que jo li dia també el seu nom, però una vegada tant em va cridar l'atenció i tot, no? Dime Vaqueret. Ah, sí, ell me diu, dime Vaqueret, dime, i dic, jo sempre t'he dit Josep, i te seguiré dient Josep, al final.
Molt bé, i la plantilla que t'has trobat? Bueno, jo, per al meu entendre, que no té res que veure amb el que tu entens, molt bona plantilla, eh? Sí, per lo jove que és. És una plantilla, com bé dius, molt jove, en inquietuds, en ganes de dependre, en ganes de millorar, que al final antes el missatge, que la gent ve a entrenar, que és molt important en aquestes edat, i sobretot que entenguen el que comentàvem abans, que estan en etapa formativa a pesar de ser un amateur, i la veritat que dins de que cadascú té unes qualitats, la veritat que són prou complementàries entre si, i bueno, jo penso que n'hi ha una bona plantilla i podem ser un equip competitiu, que és el que al final mos importa. Tu vols fer una pregunteta? No, dir-li el mateix que havíem parlat temps darrere, que justament jo me pareix que este grup, el grup 2, és el més fort que n'hi ha en tota la primera regional, eh? Mucho ojo en els equipos de qualitat que n'hi ha. Sí, la veritat que n'hi ha camps cal bonico, però bueno, jo estic convençut de que els rivals quan veig en el calendari el partit de vindre a jugar a Faura el tindran marcat en roig com un dels partits més complicats. Però sí, és cert, com dius, que bueno, està a Vilavella, que sempre ha sigut un camp peleonet, del Moncofa... Quan jo estava de directiu així en la Unió Esportiva Les Valls, ja fa una cabassa d'anys... Això no ho hauran contat a Manolo. La rivalitat que n'hi havia en la Vilavella era... Però a punyades. No, al final... Arribaven a punyades. Al final és que estem, els pobles que estem propets, igual que la rivalitat que pugui haver entre Faura i Quart, des del Cariño n'hi ha una rivalitat... Al final entra de lo normal el futbol, no? N'hi ha partits que te motiven més, n'hi ha partits que te motiven pues, una miqueta menys, però bueno. Jo el que m'agradaria és que la rivalitat entre el Quart i el Faura fora una rivalitat límpia i noble. Això és el que jo demane a les dues aficions i sobretot a les dues directives. Jo desconec perquè al final arriba nou, entenc el que són els derbis, el derbi és el que al final mou, no?, entre la gent de, en este cas de Quart i de Faura, però bueno, jo com a entrenador al final ho veig com un partit més, que n'hi ha que intentar ser millor que el rival. Està clar que els jugadors i aquest partit volen estar, és un partit especial, me costa que se coneixen tots i que després s'ajuntaran fora del camp i jo estic convençut que els meus jugadors hi aniran a fer les coses bé en esportivitat i intentar guanyar al Quart igual que al rest. La jornada 6, Faura, Quart. Sí, comencem pront, anem a veure conforme arribem a aquestes jornades, sempre les 7-8 primeres jornades són per veure, diguem, on va estar cada equip, veurem com arribem els dos equips, però bueno, segur que va ser un partit bonico i on la gent va voler vindre al camp, veure un partit xulo. Manolo, te presenten la plantilla i què fas? Es poses les teves idees ja la primera vegada o perquè ells estaven habituats a 4-4-2, tu en la primera reunió ja els dius les teves intencions, com va ser la primera reunió? No, al final una miqueta te presentes i és cert que un entrenador que arriba nou i més en Faura, que se viu un ambient una miqueta especial, no? Al ser tot de les baix, és nou per mi, que tots siguin del mateix puesto, perdido d'alguna forma, se coneixen tots, entonces la pinya ja la tens creat. Jo li feia la broma que apareixien en l'Atlètic de Bilbao i era jo el que me tenia que adaptar a la situació i bueno, al final presentar quina és la meva filosofia de treball, la meva filosofia de xoc, intentar les dues primeres setmanes anar coneguent als jugadors, el que me poden donar en determinades situacions. I més que parlar de sistemes, saps? Que al final per mi els sistemes són números, si és cert, li vaig parlar de quina identitat volia pel Faura i de lo que volia traure d'ells, que al final és que entengueren bé el xoc i per mi això és la primera victòria, no? Jo he vist jugar crec que dos partits, dos o tres, no recordo bé, i la veritat és que el teu jugador no se pot dormir, no se pot encantar. No crec. Millor que no. La veritat que sí és cert que com dia preferís que els jugadors se'n vagin en dolor de cap que en dolor de cames.
Al final el futbol és estar pensant constantment, necessitem que els 11 estiguin actius, que del banquillo, de fet, si algun dia te ficares al costat del banquillo, també has del banquillo estic apretant-los, estic corregint les coses, estic preguntant les coses, quin sistema juga el rival, quin tipus de pressió. Al final m'agrada que la gent estiga activa. Això porta un desgast evident, però bueno, que al final l'equip entendrà el que volem, i la veritat que de moment la inèrcia és molt bona, més allà de resultat, les sensacions de pretemporada són molt bones. Ahir, sense anar més lluny, comences en 2-2-1-3, com era? Sí, això? Sí, al final... Jo em semblava que estava jugant una partida d'escacs, d'ajedrez. Sí, al final fija que ara hem començat jugant 3-5-2, hem jugat en uns moments 3-4-3... Ahir vam començar jugant en dos centrals, en línia de tres per davant, en línia de quatre... Bueno, al final, el que vols ensenyar-li als jugadors, que per mi els sistemes són números, que el que importa són els moviments, que al final aquests moviments aniran variant depenent de lo que te proposi el rival, i al final la meva feina com a entrenador és ensenyar-los a que ells interpreten el tipus de pressió que fa el rival, on està l'espai, com dominar-lo. Entonces, al final, cada rival te va a proposar jugar, da igual sobre el paper el sistema que jo dibuixi, cada partit pot ser diferent, però la idea de xoc va ser la mateixa, que és un equip valent, que vulgui créixer en el való, que tinga personalitat, correrem riscos, es correrem, però bueno, crec que compten jugadors valents i capaços de treure-ho avant. Quina creus tu que és la millor tàctica per jugar en un camp xicote com el de Faura? Bueno, al final depèn també del rival, de quin sistema te puga jugar el rival, te vas a topetar camps menudets, no tots els camps són els de la U del Segarra o el de Moncofa, que són camps més grans amb més espais. Al final crec que en camp xocoteig és saber primerament manejar ràpid el valor, perquè la pressió arriba molt, molt ràpid. Després n'hi ha molts moments de que pots jugar, n'hi ha molts moments que no pots jugar. Al final és el que et dic, ensenyar-li als jugadors a que interpreten el que necessita l'equip segon moment. El sistema és, que te dic, per mi és un però tu saps el que sol passar en els equipos forasters que van a jugar a un camp xicotet, que és el que fan. Sí, batalla avant a buscar-li l'espala a la defensa de l'equip local. Això és molt, molt fàcil de treballar i molt complicat de defendre. És a dir, al final pel jugador és molt senzill, i jo puc ficar 8 defenses i 3.000 centros, però això te dic i, jo, i tu... colpeixar dalt en busca de Josep, i pots guanyar partits. La meva opinió és que en cap xicotés jugar en 3 defenses és un suïcidi, quasi. Jo ho veig al contrari, crec que 4 se me fa el camp xocotet, però bueno, que al final són diferents opinions, totes respectables. Al final el que té que imperar és la filosofia de xoc. N'hi haurà equips que vindran, o veteranets, que vindran a tancar-se i a buscar-te dalt, que és complicat de defendre, evidentment, però jo tinc aquesta filosofia, preferisc que els jugadors creguin en ella. Crec que tinc jugadors de perfil que s'adapten més a aquesta forma de jugar. És arriesgar. Per això ho dic jo, per això. Però crec que els jugadors estan agraïts, és una forma de jugar vistosa de cara a la gent, i sobretot de cara a jugadors molt agradables. Això que acabes de dir ara és cert, no? En el sentit que els jugadors em donava la sensació ahir, ahir, vos dic ahir perquè és l'últim partit que he vist, com a que és que en el pati estan en classe i diuen al pati a jugar, no? I se veuen contents, no? que estan dins del camp, igual estan així, que estan allà, com si... però clar, això suporta de que tenen que estar, per això t'he dit a l'inici, de que tenen que tindre el cap continuament concentrat, no? Perquè si un li s'ocorreix anar-se a l'altre costat del camp, pues és un circuit viciós, tenen que anar tots se tenen que manejar tots junts, no? Al final crec que cometem moltes vegades els entrenadors que juguem a creure que sabem de futbol i no sabem a anar sobre raïls, no? El futbol sobre un guió escrit, el futbol no té un guió, cada partit és diferent, cada minut de xoc és diferent. Si un jugador interpreta perquè ell creu que anant-se'n a l'altre costat va ajudar-nos, és perfecte el moviment. Al final li tens que ensenyar a la resta de l'equip que quan aquest jugador se'n va a un altre lloc, algú va tindre que ocupar aquesta posició. Al final, si te fixes en la primera part d'ahir, era
una movilitat constant, que Juan Josué apareixia de mig punta, que Pipa baixava de treure el balo xuat, que Paco apareixia en l'altre costat. Vull dir, al final li dones aquesta llibertat a xuaus de que interpreten l'espai, però clar, al final és un joc d'equip. Els alejats sobretot tenen que estar atentos als espais que se deixen lliure en aquesta mobilitat. Quina diferència n'hi ha entre carrileros i laterals? Bueno, al final hi ha molta gent que vol escriure llibres i cada un té una nomenclatura. Normalment carrilero s'utilitza quan són laterals llarg, que és molt recorregut, sobretot en el sistema 3-5-2 o 3-4-3, que no tens un extrem pur per davant. Per això els primers partits nosaltres vam jugar en carrileros, després els altres dos partits han jugat, pues, no sé, dilos interiors, laterals, migcentros, depèn del partit, depèn del moment. Ahir, si te fijes, Mata n'hi ha un moment que era lateral dret i n'hi ha un moment que era migcentro. Depèn al final dels moviments que li faig en general. Al final és el tipus de jugador, no? Per dir-te jugadors del Faura, pues, crec que si Paco o Marc són jugadors més que podrien dir-li carrileros en el 3-5-2, que són jugadors molt, molt alts, entonces tens que entrenar a la resta de jugadors perquè aprenguin a adaptar-se a tapar i ses i els espais que deixen aquests jugadors, i jugadors com Mata, encara que siguin jugadors que pugen, o Jorge, sí, són més laterals, se troben més còmodes en la part defensiu. Crec que pot ser aquesta la diferència. Jo dic perquè quan els carrileros pugen és que tenen que cobrir els puestos més centrals o els mig, sí, el mig defensiu, o el mig centre. Nosaltres normalment juguem molt en si tens a Paco i Marc, que se treballa molt aquest aspecte, no? de que n'hi hagi gent per darrere per tapar aquests espais, però bueno, crec que són jugadors, Josep, Paco, Mar, són jugadors que no, igual que a Pipa, que no es pot capar deportivament, com se sol dir, no? M'agradaria, Juan, encara que fora una vegada, que vingués a veure com juga Manolo, perquè és que el que acabes de dir tu és el que habitualment podem, però no. Lo de Manolo, lo d'ahir, no, o sea, com si es quedem al pati, però tots al seu lloc, anaven tots corregant, però tots estaven a primera part, Manolo? Sí, la segona part. Primera, segona part, bueno, el canvi, el que havia sigut, que l'equip... sí, però ja no... Fora... Claro, ja no és pas canvi, n'hi ha un canvi en quant a la forma d'actuar del rival, que ve apretat molt més amunt, va perdent 2-0, entonces, bueno, al final crec que els jugadors interpreten bé. Crec que no era moment de jugar, vas guanyant 2-0, no era moment de jugar en curt, interpreten que n'hi ha que jugar en llarg, perfecte. És que la coordinació entre línies és molt important en el futbol, eh? La coordinació sí, entre línies és... No, no el que passa ahir en Almenara, per exemple, que no hi ha la coordinació entre línies, cada una va per un puesto. Al final és important que l'equip vagi junt. Si al final tenim més avint d'algun partit del Faura, veuràs que quan ens ataquen els meus delanters estan treballant en defensa, quan ataquem nosaltres els meus centrals estan pràcticament al mig del camp. I Pipa, havia hagut un moment que havia vist a Pipa jo de central. Llavors tu, Pipa, Pipa. I en la segona part, Diego... per ficar de delanters centrals. Havia estat 8 minuts 10, però bueno. Matri de Benavites. Sí, per la lesió de Josué van tindre que tirar-lo darrere, però sí és cert que és un jugador en el que han treballat esta pretemporada com a alternatives en un camp xocotet, en situacions on vas perdent 2-0, on tens que penjar balons, i bueno, jugadors com Diego, com Josué, que va jugar contra l'Huracán, de fet va marcar jugant de delanter. Crec que són alternatives molt bones. Al final els jugadors... ens equivoquem nosaltres, els entrenadors, etiquetant-los, no? Tu eres extrem, tu eres delanter, no? Tu eres el que l'equip necessita que sigui, eres una qualitat i aquesta qualitat m'interessa avui, tindre-les com a central i avui com a delanter. Bueno, jo tinc que reconèixer que el que havia vist ahir la primera part, ho han dit 3 o 4 vegades jo ja, m'agrada prou, Manolo. També dic que el risc fins a que no estiguen totes les peces així que ells tinguin clar, no? Tots els moviments i això que tenen que fer, risc n'hi haurà, n'hi haurà risc. Ens han ficat algun gol, però està clar que és pretemporada i tu estàs veient com que tens entre mans. Bueno, tu ja ho saps el que tens, però sí que voldries veure més coses de... Al final està clar, jo agraeix que n'hi haguin errors, perquè al final són... És el que hi ha que corregir. És l'excusa perfecta per generar tarefes per poder millorar. Corres risc perquè acumules molta gent per davant del valor, perquè eres un equip valent que juga a l'atac, i entonces al final
quan te furten el balón, quan te lleven el balón, te toca correr. Te toca correr. Al final treballem, intentem correr cara avant, intentem recuperar-la ràpid, perquè crec que aquest equip està fet per tindre el balón. Quan no el recuperes ràpid, pues toca treballar. L'equip de la primera part podia ser l'equip base? Bueno, era el millor equip pel partit d'ahir. Sí. O sea, al final, igual que el dia del Betxitrac, el millor equip que considerava pel dia del Betxí. Jo compte en els 22 jugadors que anem al final a tindre, compte en tots. Crec que en cada moment vaig a necessitar la qualitat o les qualitats de cada jugador en diferents posicions o en diferents moments. I al final crec que n'hi ha jugadors molt vàlids fora en el banquillo ahir, per exemple, que poden ser titularíssims en moltíssims partits. Tenies Àlex, el porter, tenies a Miguelón, tenies gent o Nacho, és un jugador que en qualsevol moment te pot donar, tenies a Diego, que és un gran central, en camp xocoteig te pot donar el xe-xoc aeri. Bueno, crec que al final lo important és que ells entenguen que n'hi ha que treballar pa poder jugar. En el Faura, per lo menos, té que ser aixina, i jo crec que ells estan convençut que això és un bon camí. Qualitat tens amb un top, però la tens equilibrar? Sí, jo crec que sí. Jo crec que tenim... Tots els jugadors tenen certes qualitats que ens vindran bé en algun moment. Està clar que sí, és cert que, com dèiem antes, no som un equip molt veterano, som un equip jovenet, cometrem errors de jovenets normals. No som un equip físicament molt gran, per tant no podem jugar algo que no ens interessa. Però bueno, al final crec que topetarem aquest equilibri que necessita l'equip i que hem vist en molts moments d'esta pretemporada. Bueno, Juan, tens alguna cosa que preguntar-li a Manolo? No, simplement dir-li això, que jo no tinc res contra el Faura Club i menys contra el seu míster. M'alegre d'haver-lo conegut. Exacte. Igualment. O sigui, ja quedarem una altra vegada. Ja sap que no. Quan vulgui parlar de futbol amb mi, pot parlar de futbol o de lo que li parega. Però que jo... Bueno, cada un duem el nostre escut i cada un defarem lo... Claro, mira, ell porta el del Faura, Juan. I tu? Perquè m'havien dit que anava a vindre ella en la del quart i dic... Però tu perteneixes a un club... I jo no pertenesc a ningú club. Claro, no, tu li tens simpatia a tot, però si bueno... Si porta la camiseta del quart és perquè me l'ha regalat un sponsor. No, bueno, entonces n'hi ha que ficar-se-la. Bueno, n'hi ha que ficar-se-la. Bé, no res. Anem a convidar a Manolo perquè vinga més vegades. Pensava que anaves a dir-li que Coca. Jo pensava jo. Bueno, això va per Nadal, perquè els entrenadors... patixen, a lo millor, per menjar-se el torró. Quan Nadal s'estem esperant-ho. Sempre és una fecha. Però bueno, volia fer-li una altra pregunta, l'última ja, perquè ahir, Juan, el partit s'acaba el minut 75, crec, en el 75. Sí, faltant 12 minuts. Encara que sigui en un minut, no? Resumim-nos què va passar, perquè, no sé... Bueno, al final... No vaig entrar en polèmiques en qüestió dels arbitratges, perquè al final els àrbits, gràcies a ells n'hi ha joc. Crec que va ser un partit, sincerament, on no va haver cap mala entrada, un partit on dos equips van voler jugar, els dos equips volien guanyar. Ja saps que quan les coses no li deixen a un, se frustra i diu coses, i crec que l'àrbit, la potestat que té o la força que té són les targetes. Entonces, crec que a través de les targetes haver pogut solucionar el tema, i va decidir que no estava disposat a aguantar segon què coses, va decidir, bueno, donar per finalitzat el partit. No ho compartia amb ningú, però bueno, és la seva decisió i al final n'hi ha que respectar-la. Pues que home, però el que jo veia des de la grada és que diria, vés-te'n, que has fet una mala entrada, vés-te'n i que te canvien per un altre. Però aquell, quan li treia tachet a Israel, li diria, jo no me'n vaig, m'entens o no? I claro, la calentura anava pujant i al final va acabar molt bé. És que l'actuació de l'àrbit en aquest cas no me pareix mal, que diga que te canvien o li diga a la banqueta, o el canvies o l'expulsi. Havíem acordat els entrenadors que en cas que n'hi haguera una expulsió que no fos per una agressió, podríem entrar a un altre per poder jugar. Jo crec que l'àrbit n'hi ha un moment que
simplement va prendre aquesta decisió. Era, que, no havia controlat la situació. No havia controlat la situació, se li va anar. I, no havia controlat l'àrbitre. Era jove? Sí, era jovenet i segur que ha de prendre i que sí. D'aquestes situacions hi millora. Tot, en tots els partits, Juan, en totes les tertúlies, hi ha que aprendre coses. El dia que jugà, el diumenge passat, quan jugà l'equip de quart en Canet, entraven jugadors i al cap del rato que es caixien, pues, n'hi havia jugador que tornava a entrar, i això, i els amistosos se configuren aixina per part dels dos clubs i diuen, pues, bueno, que puguen entrar quan vulguen els que vulguen, i s'ha acabat. I en pau. Bé, això havia sigut que l'àrbit havia preocupat. Però això que esteu contant, jo ho he vist a vegades, que l'àrbit, jo he estat molts anys, tu ho saps, de delegat. Això ja li contarem un altre dia a Manolo, perquè ara ja estem en el temps. Lo de que antes hi havia un equip, si hi havia les Valls, que era tots els pobles. Sí. Val? I en aquesta època és quan estava en la junta directiva. Però això ja t'ho contaré un altre dia. Ja el contaré. Manolo, no res, agrair-te, molt, no? Moltes gràcies. Agrair-te que has vengut. Crec que no. A mi m'has donat una lliçó de futbol, tècnicament i de tot. És veritat el que me contaven alguns jugadors l'última vegada, ahir. Ahir vaig coincidir amb alguns jugadors en el partit del femení i me van contar algunes cosetes de Manolo i és veritat el que me contàveu. Agrair-te com t'he dit que has vingut i espero que alguna altra vegada vingues per així. A vosaltres per haver-me convidat i jo està molt, molt còmodo, que és de lo que se tratava, parlar una miqueta de futbol i bueno, segur que tornem a veure molt pront. Sempre n'hi haurà algunes diferències perquè ara vindran resultats, Sí, ara és bonico perquè venim de guanyar ahir, entonces és una altra... Claro, però bueno, al final la línia serà la mateixa. Això és una altra pregunta que també volia fer però me s'havia passat. De xous de la Menara ningú volia xerrar ahir perquè eren 0-3. I què passa? Que quan tu perds, clar, el motor el té molt calent, perd. Bueno, els jugadors, igual que els entrenadors, sí. Després del partit, sobretot quan les coses no anen bé, pues, bueno, al final té les pulsacions molt altes. No... Però bueno, a mi m'agrada parlar de futbol, siga quan siga el moment. Crec que les derrotes formen part del nostre joc. Qui no estiga disposat a acceptar-la no pot jugar a això. Formen part del joc, se guanya, se perd, s'empata. I el que has de fer és saber per què has perdut, saber, extraure allò que t'ha fet perdre i a partir d'ahir treballar-ho. És que no hi ha que perdre de vista de que el futbol és un xoc més. Sí. I en el xoc se pot guanyar i se pot perdre. Guanyar, jo voldria guanyar fins a... Bueno, fins al truc. És important. Fins al truc, Tu saps jugar al truc, Juan? Jo el que estic mirant és que m'has tallat a mi perquè bueno, per el temps i ara resulta que tu que te lies. Juan sempre té pressa i tenim que deixar. El que té pressa eres tu. Jo moltes no gràcies, Manolo. A vosaltres. Esperem que arranques bé la lliga, arranques bé esperem el campionat. No cobrarem a final de mes. Juan, gràcies. I a veure si a la pròxima tertúlia ja me portes el fitxatge de quart. No, si me l'has dit tu, jo no sé res. I a més te ho dic en sèrio. Acudiu als camps que la vostra afició, bueno, en este cas sols jugo al quart en casa. Però si n'hi ha amistosos també propet, acudiu. Es feu falta. Fins a la pròxima.